Amb el títol dels instruments musicals al Conservatori Professional de Música de Cullera, s'ha celebrat avui a este centre una jornada de portes obertes dirigida a escolars de distints col·legis i de l'Institut Blasco Ibáñez d'ací de la nostra ciutat. Els xiquets han pogut conèixer el Conservatori des de dins i saber com són i com sonen els distints instruments que conformen una orquestra. Ha sigut una jornada didàctica i divertida que també pot servir com motivació per a que els xiquets que vulguin en un futur estudiar música sàpiguen que tenen aquest recurs educatiu ací a la nostra ciutat. És un projecte que naix de la Conselleria d'Educació, Cultura i Esport i en aquest cas és contra el fracàs escolar, un projecte que n'hi ha i participen, en aquest cas participen col·legis d'ací de Cullera, l'Institut Blasco Ibáñez i el Conservatori. És una audició per a escolars. Didàctica, explicant tots els instruments, que n'hi ha que participen, i després toquen tots junts, i espero que és una activitat que s'agrada a tots els xiquets. Anem a fer dos passes. La primera passa que hem fet, estan tots encantats. Un programa molt bonic, modern, de peces que coneixen els xiquets, conegudes, de temes de pel·lícula, clàssics també, un poc de varietat, i estan encantats de l'audició. Clar, és molt interessant que ells que vinguin en directe, que escolten, que disfruten de la música i i els agarra aquest amor per la música, que és el que tenen que aconseguir en la societat que vivim. I molt bé, els agrada molt, sobretot eixir, i la il·lusió de tindre que van a tocar-nos l'instrument, ho expliques, ho treballes, i molt bé. És una motivació perquè els xiquets es quedaran en aquest dia que van anar a veure els concerts i tal, l'instrument. Sí, m'agradaria estudiar música, m'agradaria... Clar, sempre despertes, el que passa és que en primària doncs, volem que ells agafen aquest amor per a després poder seguir, si volen, estudis, però res més. Sí, estava molt xulo. Què heu après dels instruments musicals? Que els instruments, tots els instruments, que jo havia instruments que jo no sabia. Vosaltres sabíeu abans de vindre ací que en Cullera hi havia conservatori i que es podia estudiar música? Sí. Sí. I vos pareix que és una bona opció pel futur, per quan sigueu majors, algú de vosaltres? Sí. Sí.